Jo crec que precisament actes com este justifiquen l'existència de la Diputació de València, justifiquen el treball de les administracions públiques en benefici d'aquelles persones que tenen, diguem, majors necessitats de suport i especialment d'aquelles associacions que sense demanar res a canvi venen treballant des de fa molts i molts anys per suplir sobretot serveis en els quals l'administració no arriba. No? Per tant, jo crec que era una obligació moral de la Diputació estar al costat de les associacions, el fer-ho en aquest cas a través de la donació de subvencions per tal de poder adquirir quatre vehicles adaptats, quatre vehicles que han suposat una inversió que supera 130.000 euros i que sumen a aquest pla conjunt amb un total de 7 vehicles i amb una inversió de més de 200.000 euros. Per tant, d'alguna manera, tornem a les associacions la tasca que dia a dia fan i intentem millorar la vida de la gent, que és del que es tracta i a lo que nosaltres ens dediquem. I en este moment avui ha sigut un dia de satisfacció i, com ha dit abans, un dia d'explosió de sentiments, perquè és veure l'agraïda que és la gent quan algú li escolta i li fa cas, com és en este cas el que han pogut fer en la Diputació, que això és un escomençament i és un compromís per a continuar treballant en totes les persones que tenen problemes per a poder-se adaptar i viure com un home més en la societat.